cercle, eh? Sí. Mireu, diu que vet aquí que hi havia una vegada un nen rodó que es deia... Cercle. I el cercle estava content? Plorant. No, no estava content, estava plorant. I per què plorava? Perquè estava... Trist. Quan estem tristos plorem. Plorava perquè estava trist. I estava trist perquè no sabia què era. Mireu, ell sabia que era un cercle, que era rodó. Però com que hi ha tantes coses rodones, oi que sí? Hi ha moltes coses rodones, avui n'he portat moltes, eh? Qui sap dir una cosa rodona? Qui sap dir una cosa rodona? La pilota, la pilota. La pilota és rodona, molt bé. Què més? Digue-ho, Queralt, digue-ho, què? Els plats. Els plats, Aina, molt bé. Què més? Els plats són rodons. Els plats són rodons, molt bé. Què més? La pilota. El què? Els euros, molt bé. Què més? Ah, la trinxac també és rodona. La planta allí. Què dius, Queralt? Els plats. Molt bé, què més? Les pilotes, sí. Jo cogiré un plat verd. Ah, els plats verds rodons també són rodons. Sí, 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 sí. Molt bé. Jo he agafat una carabassa. Una carabassa rodona, molt bé, sí senyor. Molt bé, doncs totes aquestes coses són rodones i el cercle, pobret, no sabia què era i estava trist i plorava, però un dia va dir: ostres, en lloc de plorar i estar trist, estaré content i me'n aniré a rodolar pel món. Vejam si trobo una cosa rodona que m'agradi per poder-la ser. I rodola que rodolaràs, va arribar en aquest prat on es va trobar aquí amb el senyor Cargol. I el cargol li va dir la seva veu de cargol: hola, cercle, on te vas tan rodolant? I el cercle li va dir: oh, mira, he sortit a rodolar pel món, vejam si trobo una cosa rodona que m'agradi per poder-la ser. Ah, li va dir el cargol, jo en sé una de cosa rodona. Mira, mira allà dalt del cel. I el cercle va mirar dalt del cel i què va veure? El sol! El sol rodó i groc i preciós, i va fer el cercle. Miiiic! I es va posar a fer... de sol! I estava content, eh? Sí o no? Sí. Estava content. Però, sabeu què va passar? El sol, què fa el sol? Crema, perquè està molt... calent. I el cercle va dir: ui, em sembla que sento olor de cremat. Ui, ui, sóc jo, m'estic cremant, m'estic cremant. Bufeu ràpid. Fort, fort, bufeu. Així, ai, ai, que em cremo, que em cremo. No, no, pobre cercle. No podria ser el sol, perquè el sol crema, està calent i crema. Rodona que rodolaràs, es va fer de nit. I van sortir les estrelles. Com surten les estrelles? I va sortir la lluna plena. La lluna plena és rodona. I el cercle, veient aquella lluna plena, va dir: ostres, si jo fos la lluna a la pruna, estaria molt content. Perquè estaria tot el dia dalt del cel, amb les estrelles i els mussols, i no em cremaria, perquè la lluna no està calenta i no crema. I així que va fer miiiic i es va posar a fer la lluna. Però al cap d'unes quantes nits, mireu què va passar. La lluna ara com és? Sembla un plàtan, molt bé, Aina, perquè ara és mitja lluna. I el cercle va dir: oh, no puc ser la lluna, perquè hi ha dies que la lluna és mitja lluna i sembla un plàtan i no és rodona. Ai, pobre cercle, eh? Li estava costant molt això de trobar què volia ser. I rodola que rodolaràs, va arribar a la ciutat. I en aquesta ciutat va veure un semàfor que, mireu, es posava vermell, es posava taronja, es posava verd, i altra vegada vermell i taronja. I va dir al cercle: ostres,
Si jo fos al lloc d'un semàfor estaria molt content, perquè estaria tot el dia de color vermell i no deixaria passar ningú. I va fer el cercle miniet, miniet, i va posar a fer de semàfor, del llum vermell del semàfor. I estava content, però al cap d'un moment va vindre un cotxe vermell i es va aturar, perquè amb el semàfor vermell es pot passar? No, com ha d'estar el semàfor per poder passar? Verd. I al cap d'un moment el cotxe no podia passar i van començar a pitar. Com piten els cotxes? Moc, moc, què més? Mec, mec, va tots, vinga! I de sobte ja van sentir... Mireu qui va venir. El policia. El guàrdia va dir... Oh, això no pot ser. La circulació està aturada. El semàfor està vermell. Això no pot ser. Què li va dir? Circuli. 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 Pobre cercle. No podia ser el llum del semàfor. El guàrdia el feia fora. Aleshores es va fixar que aquest cotxe tenia unes rodes negres molt boniques i va pensar: ostres, si jo fos la roda d'un cotxe estaria molt content, perquè aniria de viatge i aniria a llocs nous i m'agradaria molt. Clàudia, estigues al cas. I vam fer miiiiet, miiiiet, i es va posar a fer la roda del cotxe. Ja estava content, però mireu què va passar. El cotxe va engegar, perquè ja el semàfor es va posar verd i el cotxe va engegar. I anaven bé, però el cotxe va començar a passar per una carretera plena de bons i forats. Ai, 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 que malament! Pobre cercle, vinc a fer-se bons i copes. Ai, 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 ai. No podia passar la roda del cotxe de cap de les maneres, No, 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 no. Pobre cercle. Home, que es feia masses bons i masses copes. Ai, ja tornava a estar trist el cercle. Aleshores, va veure un nen que mirava per la finestra i va dir: ostres! Si jo fos una piruleta de taronja estaria molt content, perquè aquest nen sempre volia estar amb mi. I mireu, el cercle va fer miiiiec, miiiiec, i es va convertir en una piruleta de taronja. I el nen què va fer? Què feu quan teniu una piruleta? Ja? Tot enganxat de babes! Quin fàstic! Ai, jo ja no vull ser la piruleta de taronja! Pobre cercle, mireu! No podia ser el sol perquè el sol està molt calent i crema. No podia ser la lluna perquè hi ha dies que la lluna és mitja lluna i no és rodona. No podia ser el llum d'un semàfor perquè venia el guàrdia i li deia... Circuli, circuli! No podia ser la roda del cotxe perquè es feia bons i pupa! I no podia ser una piruleta de taronja perquè quedava tot enganxat. Així que tot trist, el cercle se'n va tornar a casa seva. Ja es pensava que no aconseguiria saber quina cosa rodona era ell quan va sentir una veueta que plorava. Estic plorant. I va dir el cercle, va veure aquesta nena que venia plorant i va dir: què et passa, nena, que estàs trista com jo? Veig que plores. Estàs trista? Jo també estic molt trist. Mira què m'ha passat, i va dir la nena. Jo tenia un abric verd que m'han comprat els pares amb tres botons. Un, dos i tres. I
ara me n'ha caigut un. I mira quants en tinc. Els comptem, aviam? Sí. Un. Dos. I dos. Només en tenia... Dos. Quants són dos? Dos. Així, dos. I ara què faré? Ara els pares em renyaran. Ai, ara què faré? I el cercle va dir, ostres, no ploris més, que sembla que jo et puc ajudar. I sabeu què va fer el cercle? Es va tornar petit, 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 com el botó d'un epic. I es va posar aquí. I mireu quants botons tenia la nena. Un, dos i tres. I aquell cercle i aquella nena van ser sempre molt amics, perquè el cercle va ser el botó del seu... Abric. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. Molt bé, i ara voleu que veiem el ball rodó? Sí. Vinga. Vinga, ara vam anar. Ball rodó, Catarineta, Catarineta, ball rodó, Catarineta, Catarino, s'ha menjat i la cançó d'anar en tots els ous del donador, això va cuixó. Que bé que ens queda, escolta.